Com podem? Jo normalment quan vaig a fer conferències arreu sempre intento transmetre el mateix. Una manera molt important de tirar endavant el nostre projecte és creure'ns-el i entendre que som nosaltres els que l'hem de tirar endavant. No esperar que ens el facin, sinó fer-lo. I això passa, evidentment, per utilitzar una eina que és molt útil, però que ens l'estan retallant per tot arreu, que és la democràcia. La democràcia entesa com la van crear els grecs i no com ens l'han transformat des de l'estat espanyol. La democràcia vol dir que el poder del poble és el que pren la decisió. I si partim d'aquesta base, l'arrel jurídica del concepte es pot arribar molt lluny, però ens ho hem de creure. I hem de ser una societat i hem de ser capaços d'arribar a discutir tot allò que no ens agradi, a ser més rebels en el nivell civil de la paraula i a plantar cara quan s'hagi de plantar cara, sense tenir cap mena de por ni de la intimidació que ens traslladen moltes vegades pensant que amb aquesta feina no arribarem enlloc. No és cert. És precisament l'única manera d'arribar a tot arreu. Ha de ser la ciutadania la que s'ha de moure, ha de ser la ciutadania la que ha de demanar els seus drets, ha de ser la ciutadania la que s'ha de plantar quan els drets es retallin. I han de ser els ciutadans un per un, i el Josep és un exemple, i el tinc aquí al costat, que quan s'hagi de defensar dignament una situació es faci sense cap mena de límit, el límit que et dona el dret, que és el que jo com a jurista entenc que els ciutadans hem de transmetre a tothom, al nostre entorn. Necessitem creure'ns que la democràcia és nostra. No ens la deixen. No és un tema, diguem, de prestació de serveis que quan arriben les eleccions puc utilitzar-la i prou. No, és cada dia. I per tant, si hi ha coses que no ens agraden, les hem de dir. Si hi ha coses que ens semblen una violació de drets, les hem de protestar. I després parlarem del delicte de desordres públics, d'acord? Però sí que és veritat que és molt important que ens ho creiem i que ho fem servir, que no tinguem cap mena de retallada nostra personal per defensar el que considerem que s'ha de defensar. I amb aquesta voluntat i amb aquesta capacitat arribarem. I de fet, crec que l'exemple de l'1 d'octubre és el que ens va marcar a tots molt perquè ens vam donar compte que érem capaços. I això vol dir que la societat pot arribar molt lluny i pot aconseguir moltes coses i pot acabar-ho. Però ho hem de fer amb el convenciment que ho hem de fer nosaltres. Ningú ens ho farà, no ens ho regalaran. D'acord? I per tant, hem de lluitar-ho, hem d'estar a sobre de totes aquelles coses que ens interessen i tirar endavant i seguir, seguir, seguir.